Els Jocs dels Petits Estats d'Europa arrenquen en pocs dies, però l'organització encara ha de resoldre algunes qüestions importants. Segons ha informat la ministra d'Esports, Bonica Monell, els voluntaris menors de 16 anys no han rebut confirmació oficial per participar fins aquesta mateixa setmana. Això ha generat confusió entre els centres educatius, ja que les absències a classe no estan justificades pel fet de col·laborar amb els Jocs. També s'ha reconegut un problema amb la distribució de la roba per als voluntaris. En alguns casos no hi ha talles disponibles o no s'ha pogut fer el repartiment complet. Des dels centres escolars s'estan rebent consultes constants sobre com gestionar l'assistència dels alumnes implicats i el Ministeri d'Educació ja treballa per buscar una solució. Respecte als calendaris oficials de les competicions, el comitè organitzador ha informat que es faran públics a finals d'aquesta setmana. Tot i aquestes dificultats logístiques, l'esdeveniment es manté com una cita destacada per al país i un espai de trobada entre microestats europeus. I tu hi assistiràs? Deixa'ns la teva opinió als comentaris i segueix-nos per més actualitat.